Hola Raúl, partit que hem perdut contra l'Arenys de Munt 7-2. Se'ns complica el partit ja que als 30 segons ens fiquen un gol i a la mitja part, bueno, abans d'arribar a la mitja part ens marquem dos gols en pròpia. Abans d'anar a la segona part fem el 4-1. Penso que l'equip durant alguns minuts juga bé, com esperem a defensar i a jugar, però bueno, no acabem de trobar la tecla i la veritat és que bueno, la sort tampoc ens acompanya per poder treballar-ho i creure en el que estem fent cada dia que entrenem. Llavors, bueno, paciència i intentar millorar resultats i a la que aconseguim això, penso que l'equip podrà tirar cap amunt.